El torneig internacional de futbol base Terres de l'Ebre arriba a la 7ª edició. Com a novetats, s'han ampliat les categories fins a l'E20 i Amposta també esdevindrà seu del torneig juntament amb Sant Carles de la Ràpita. Els organitzadors destaquen que el nivell futbolístic serà molt alt, ja que s'esperen que hi participin més de 40 equips, entre els quals es troben els millors equips de les Terres de l'Ebre, com la Rapitenca, l'Amposta, el Tortosa o l'Escola Delta. També comptaran amb la presència d'equips nacionals com el Vila-real, el Gavà o el Mollerussa, com a representants internacionals el Kitchi de Hong Kong, l'Ordino d'Andorra i l'Ultimate Soccer Academy de Kuwait. Hem ampliat els grups per a que tots els equips tinguin la possibilitat de jugar molts més partits entre ells i jugar contra tots els equips. Els partits els hem reduït, però per contra, a favor, farem molts més partits. És a dir, en categoria per Benjamí tots els equips jugaran un mínim de 9 partits i en alevins i benjamins tots jugaran un mínim de 7 partits. Jo crec que el que volen els jugadors és jugar molts de partits i, si pot ser, contra tots els rivals. Conèixer entitats i conèixer jugadors nous. Aquest torneig també té un vessant solidari, ja que hi haurà sortejos benèfics de samarretes de futbolistes amb l'objectiu de recollir diners per a Creu Roja, entitat que també col·labora en aquest torneig.